Anem a presentar la nostra convidada d'avui. Em sembla estupendo. Perquè és top, el que ve avui. És molt top, Vull dir, per celebrar l'especial 10... És molt top. És una bona topositat. Probablement, ara mateix, el típic que dius, estic a 4 persones de Hitler, estic una persona d'en Ramon Pellicer, No, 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 és que és ella i ja hi vas. És que és molt fort, això, No, no. Anem a posar música, va, i la presentem, vinga. Saballots... Avui ens acompanya una persona que només amb 20 anys s'ha convertit en una de les cares més reconegudes pels nens i nenes de tota Catalunya. Igual que per nosaltres ho eren en Roc, la Pati Pla o el Senyor Pla. A més, apostant sempre pel català i treballant de la mà de projectes com el Canal Malai, I la Sabeta, també. Una noia que ara com ara es pot considerar una de les persones més importants i amb més projecció de Banyoles i que no en tenim ni puta idea com encara no ha guanyat el Banyolí de l'any. Des d'aquí fem una crida. Saballots i saballotes, avui 4 de març, perquè ella també és de la ceba, ens visita la Maria Bubdalà! Saballots! Anem a escoltar el que sona, El nou SP3 és això. Cal dir que jo li tenen grau, ho has fet molt pilota. Abans de començar li tenen grau. Però aquesta era l'intenció. Sí, no, però realment... Has posat l'autoestima, avui tenia un mal dia i mira, arribat aquí. Que maco. Com estàs? Doncs molt bé. Molt contenta d'estar a la Sabeta. Sí, home. És veritat que ho vaig dir un dia a Carnaval. Ara anava a dir. Que... És que quan vam comentar rotllo, per què no ve la Maria? Vam dir, bueno, és que ens ho va dir Carnaval i no sabem si el que es diu Carnaval es queda Carnaval. Ho vaig dir mig de broma, però s'ha fet realitat. Tenies ganes de venir realment o...? No, sí, perquè de tant en tant em sortiu el per a ti al TikTok i dic, ai, quina gràcia. Tot s'ha de dir que ens va seguir ahir, Ja, però perquè no em sortíeu i us vaig comentar un dia que vau tenir un debat del Bezoya i no sé què. Ben vist, després ja en parlarem. Això s'haurà de parlar, això s'haurà de parlar. Després en parlarem. Per tota la gent que no et coneix, que ens veu, sí. Qui ets? Jo crec que ja m'has presentat tu, però... Sí? M'he deixat alguna cosa, segur. No, jo sóc una... No, jo sóc una noia, ja ho veieu, no? Ara estic treballant al Super 3, presentant el Random, que és un programa que es fa, bueno, que s'està fent al nou Super 3, i sóc de Banyoles, no sé, és que no sé què més dir. Estudio periodisme... Estudies i treballes, Intento estudiar i treballar. Molta feina al Random? Sí, molta feina, però feina xula de fer. O sigui, no és una feina... A vegades hi ha feines que dius, vaya puta merda, i no és guai fer-les, però estic molt contenta, la veritat. Perquè és diari, Cada dia Random. Cada dia en directe. Que és important. L'heu vist, el Random? L'heu vist? Em pensava al començament que era com un infocat, tipus que ho feia només una vegada els dijous. No. Bueno, l'infocat també com es fa cada Manduca, dia, Una vegada, el dissabte, al matí, a les 9. No. Cada dia en directe i és guai de fer. Vull dir que ens ho passem pipa. L'altre dia plorava de riure a mig programa. Dic, és que jo no puc seguir. Estic plorant de riure. Vull dir que s'aturia. Quin és el teu trajecte per arribar al Super 3? No ho sé, jo vaig començar com una friki a fer vídeos a YouTube i, bueno, a l'Instagram, i llavors a YouTube perquè tenies ganes de fer-ho, Sí, perquè, bueno, jo vaig participar en un programa que es deia El Got d'Aigua de TV3 i llavors en aquest programa vaig conèixer una noia que ara ja no fa vídeos, que és, no sé si us sona, l'Essència Límit Jules. No em sona pas a mi. No, però des d'aquí, si ens escolta, li feu una abraçada. Va, és una noia que feia vídeos a YouTube, o sigui, era la Juliana Canet i ella. I llavors ella ja es va com anar quedant, no va fer més vídeos, diguéssim, es va cansar, i jo la vaig conèixer i vaig dir, ah, mira, doncs m'agradaria fer vídeos. I vaig començar a fer vídeos parlant de merdes, o sigui, de tonteries. I després em van contactar per formar part del Canal Malaia, vaig començar a formar part del Canal Malaia durant el confinament i llavors vaig començar a fer vídeos a YouTube. I un dia, a l'estiu passat, m'arriba al juny, més o menys, m'arriba un correu de hola, estem buscant noves cares per un nou format que es farà al Super 3 i fem un càsting.
Correu de tv3@tv3.cat. No, una persona, @CCMA, o sigui, Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals.cat. I dic, home, doncs sí, dic, vale, ja vindré. Jo estava fent casal d'estiu, que s'ha de dir que l'Albert, que està aquí, aquell dia em va substituir. O sigui, el dia del càsting em va substituir al casal. O sigui, que en part és gràcies a ell. Gràcies a l'Albert, gràcies a l'Albert, eh? Gràcies a l'Albert, que és la imatge de, del Super 3, eh? Sí, és l'impediment, no poder, continuo per fer tot. Molt bé, Albert. I ja està. I vaig anar al càsting, s'ha de dir que el càsting va anar regular, o sigui, jo em vaig preparar el càsting amb el cotxe anant cap allà, molt així d'allò, i el director del programa, del Random, que és encantador, un dia estàvem parlant i em va dir és que jo no apostava per tu, perquè vas fer un càsting una mica desastrós, però ens va agradar prou com ho vas fer i llavors pues, ja està. Em van agafar i... I coneixes l'altra gent del càsting? Rotllo, es coneix, jo que sé, que el càsting també hi havia la Juliana Canet, per exemple. No, Juliana Canet no, però sé la gent que va fer el càsting. De fet, vaig fer el càsting amb en David. O sigui, el vam fer... Vam coincidir i ens van fer una part del càsting junts i els hi va agradar molt com la parella, ho fèiem, no? Junts. Molt bé. Xavi, n'hi està. I estàs contenta, eh, allà on ets? Sí, molt, molt contenta. L'altre dia ho deia, dic que és com un regal que ens han donat. O sigui, sí, perquè és com anem allà, ens ho passem bé i a sobre ens paguen. Home, doncs està molt bé. Saps? Home, la veritat és que tant de bo, eh? Rebre un correu de la corporació. A veure, no, jo sé que arriba. No us agradaria. No? El nostre últim programa, no. Si se'l miren, crec que no ens volen. Eh? Podem fer un... Es, es van criticar molt, eh? Què vau fer? No, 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 els vam criticar. Es va tallar allò. No? Eh que es va tallar? No, es va tallar. Després en parlarem de l'opinió que vam arribar a l'últim programa. O sigui, no els van criticar. Bueno, no passa res, constructiva, però molaria fer un post, sí. Un post random, saps? Rotllo comentant el random, nosaltres. Bueno, a veure. Bueno. Sí. Algun dia. S'ha calentat. Es quedarà a l'aire la idea, no? S'estudiarà, no? Sí, ja ho veureu. Ja ens trucaran. El primer comentari més interessant dels que he vist. Bona tallada de cabells, Gravo. És veritat, ja vaig fer cas, no em vaig fer mullet, però m'has anat a tallar els cabells. Gràcies per tots que vau opinar l'últim. Sí, l'últim Sabeta es va comentar si m'havia de rebaixar la tofa o no. I ja ho has fet, no? Sí, feina feta. Tic. Vale, doncs jo et vinc a preguntar, i una mica, sobre l'antiga família del Super 3, l'opinió i també el que se sent una mica de ser el nou Super 3, no? Representar el que seria el nou Super 3. Home, jo he de dir que, o sigui, treballar al Super 3 és un somni, perquè és com... Clar, a mi m'hagués agradat, l'altre dia els hi deia, que a mi m'hagués agradat treballar al Super 3 havent-hi la família del Super 3, clar. Però clar... Sí, molt top, eh? És que saps? Imagina't entrant a la família del Super 3. Ja, la merda és que no sóc actriu. Però és igual. Són tots actrius? No, però allà... Ja. Clar, és que hi ha una cosa que és molt forta, que jo sóc la Maria al Random i fora del Random, però clar, els Beta, clar. Que són... Sí, veritat. Una mica el que seria la substitució de la família Super 3, que és un grup de música i no sé què, ells són un personatge i llavors són una altra persona. Clar, clar. Saps? O sigui, en Rock ja, ja. No es deia Rock. Clar. No. Però és que, a més... Bueno, digues, no anava a dir-ne. Que, en plan, amb la família Super 3 sempre ha sigut com molt, molt portat a l'extrem. Jo no vaig saber fins que era bastant gran que la Pati Pla no es deia Pati Pla. Clar, perquè et penses que és ella real. Sí, sí, sí. A més, que si el públic és infantil també és com... És la idea. Fàcil i és més l'innocència de creure-s'ho tota la família. Sí, sí. Home, això era molt guai. Sí. Suposo... Jo he dit que a mi em va passar... Com es deia el que... En Pau? Pau? El de cada... Sí, sí. Pau. Sí. Doncs va venir a fer un espectacle, me'n recordo, a la plaça de les Rodes, i jo el vaig veure i va ser com... No pot ser, eh? O sigui, aquesta real, persona no pot ser que sigui real, està aquí... Saps? I anava vestit igual que el personatge al Club Super 3. Jo tinc un dubte. Aquest carnet encara em serveix? Aquest carnet te'l pots canviar. O sigui, ara, tipus, no sé com va ben bé, però fas un d'allò i t'envien el teu carnet, que posa, en el teu cas posarà X3 Plus. El meu nebot de 9 mesos té el nou carnet de l'X3, eh? Però, de l'S3. Després parlarem de mi. Però aquest carnet, Oriol, potser et farà l'Àlex, eh? Ja no el fa l'Àlex. No el feu allà amb en David? Teniu la salsa de tomata aquella? Jo em vaig emportar un carnet d'aquests, però sense res davant, perquè em feia il·lusió. I aquests carnets estan allà i els fan, o sigui, vull dir-te, estan allà visiblement. I sabeu lo de que triaven els aniversaris?
sí. Que sortien, o sigui, hi havia com un moment del dia que sortien avui sí. És l'aniversari sí. De tal, tal, tal. Doncs, clar, hi ha una persona que tria els aniversaris que surten. I de tant en tant em diu, intento posar algú que sigui de Parbanyoles, no sé què. I... Oh, hombre. Ma, si mai voleu sortir a l'aniversari, truqueu a la Maria, que ella us ho regla. Sí, sí, clar, intenten que hi hagi gent de tot arreu clar, i no clar, sé clar. Què. I em fa gràcia. Encara fan allò d'enviar una carta? Això no ho sé. Jo crec que clar, sí, que ho deuen fer. No. Perquè, en plan, a mi m'arribava una carta, deia moltes felicitats, super no sí. Sé què. Ah, pots anar, tal, tal, tal. I sempre firmava algú de la família de Supertest. Sí. PortAventura, algo, entrades al PortAventura. Jo em posava molt content. Descomptes. Jo crec que m'ho han regalat també per ahir. Sí, hombre. Hola, clar, que guai. D'en Flusky, eh? És molt guapo. Però està una miqueta decolorant. És una mica retro. Yeah. O era així. És una mica vintage, eh? Bueno, és que a veure, té els seus anys, vull sí, sí. Dir... Pobre Flusky. El vermell s'ha tornat verd, s'ha de dir, però bueno. I no sé, jo crec que el canvi era necessari, no? Què n'opines? Bueno, és que arriba un punt, sí. També arribarà un moment que nosaltres haurem de marxar, perquè... Ja, ja. I també és veritat, bueno, ara em posaré com supercorporativa, però clar, els hàbits de consum dels nens i nenes ja no és a la tele, mm-hmm. O no directament a la tele. Llavors mm-hmm. Això fa que, bueno, arriba un punt que, clar, no... Allò ho estaven allargant de mala manera. Sí, sí. I ja no... Però és que realment la família de Super 3 ho va patar a un nivell extrem. Estava sí, molt sí. Ben pensada. O sigui, jo crec també que s'ha vist amb el temps, que sí. En aquell moment era com... Omplir un estadi olímpic amb la festa dels supers era com el més normal del món. Però si la van haver d'allargar, vull dir, ho feien només un dia i al final feien tot el finde. Sí, sí, perquè no. Omplien tots els dies. Bueno, i ja no sabien com posar l'escenari. Sí, vull sí, dir, no, no. Anaven sí, girant sí, per haver-hi més gent. A part d'això, eren el club més gran del món, no? Amb més socis, sí, amb més socis del món. Més que el Barça i més que el Madrid. Ara, el Barça, és molt fort. És molt fort. El Barça la xupa. El Super 3. No, però realment estava top. Digues, Jordi. Jo volia fer una pregunta, i és que he mirat vídeos i així i he vist que tens moltes ulleres. No, tinc dues ulleres. Això ho aclarim. Perquè... N'he vist més de dues, eh? Tres. Sí, hombre. Tres, potser sí. O sigui, jo tenia unes ulleres sí. Que eren les meves, que eren unes metàl·liques, d'aquestes mm-hmm. Típiques. Però quan vaig començar a treballar al Random, un dia vam anar a comprar roba perquè pel Random, o sigui, pel programa. I llavors vam dir, les ulleres què fem? Perquè les meves reflectaven la llum. Del plató. I vam dir, doncs anem a comprar-ne unes noves que no reflexin la llum. O canviem els vidres. I vam anar a una òptica que té un pacte amb TV3 i que t'ho fa, i llavors allà em van dir, no pots anar amb ulleres metàl·liques perquè has d'anar amb unes de pasta per no sé què, perquè treballem amb un croma i llavors el croma si no s'acopla. Total, que vaig triar unes ulleres que van ser aquestes i van dir, us en regalem unes altres. I vam dir, i així podrem anar combinant. Bé. I vam agafar aquestes i unes altres que són blaves. Llavors les blaves, depèn de la llum que hi hagi, sembla que siguin de color lila o així. Llavors la gent es pensa que tinc com 50 ulleres. Com allò del vestido, eh? Que si era lila, si era d'això o si era blau. I llavors la gent es pensa que tinc tropecientes ulleres, però en realitat en tinc dues i les anem combinant. I entenc que les teves preferides són les vermelles? Sí, però per a les blaves hauria d'anar... Hi ha algú que porti ulleres aquí? No, no? La gent que porta ulleres, de tant en tant, s'han com de reforçar per aquí, perquè si no et cauen i vas així. Vale. I amb les blaves em passa això. I llavors, per no semblar una iaia, doncs intento anar amb les vermelles. Vale. I també van ser la teva primera opció més que les blaves, les vermelles? Crec que sí. Vale. Crec que sí. Sense apagar la tele. S'ha apagat la tele, sí. Adéu, Sabeta. F. Tant que heu lluitat sí, no. Per... F. Molt. Sí, sí. El problema és el pressupost. Moguem la rateta. Sí, no deixeu estar, eh? Ara! Ara! No, però tot s'ha de dir que fan bé la seva feina els vidres, eh? Perquè realment sembla que no... O sigui, debatíem si era rotllo només la muntura sí, per no, com a personatge no. O algo. Anem a ser sincer, la pregunta ulleres. Era qui et pagava les ulleres, només ens interessava. Sí. TV3. La cultura, sí, la òptica TV3. Aquesta TV3. Potser sí, un dia em fan fora les he de tornar. No, i tornar a les antigues. No? Però sí, molaria anar canviant cada dia de color. Rotllo això Xavier Sali Martín, amb les americanes, productors que tinguessis allà com un armari d'ulleres i dir, mira, aquesta... A mi el que més m'agrada de treballar al Random és que em trien la roba. Que jo no he de triar la roba. O sigui, en el meu dia a dia sí, jo bueno, quan surto al carrer, evidentment, em trio la roba, però si un dia em fa pal, dic, mira, vaig amb xandall i quan arribo allà ja em canvio i em poso allò que m'han dit. Mm-hmm. I ja està. A la disfressa de la Veja Maya, no? Per sí, exemple. Exacte, per exemple. Era molt top aquella disfressa. Molt top. I aquella disfressa, us he de dir que se la va posar en Flusky.
Hòstia. Ostres. M'ho van dir perquè... Té molta història. No m'entrava, o sigui, tipus, estava com... Ai, és que no sé què. I em van dir, home, si se la va poder posar en Flusky, tu també pots. I jo, si doncs sí. Si era la subhasta, es faria espasta. Jo crec que algú la compraria. No? Podria sí. Robar. Jo mateix. Hi ha encara la casa del Super 3? Era allà on es fa... Es feia TV3, però sí. no sé ni on, de fet. No has visitat el... Però no hi és, ja. Allà canvien els decorats. Yeah. Que... No podem saber si la Mildred és real o no. Jo tinc una pregunta des del desconeixement de no haver anat mai a la tele. Teniu camerinos? En sí, plan... o sigui, hi ha camerinos. Sí, no? Nosaltres hem de dir que som el... O sigui, hi ha bipassos i hi ha el nivell 0, diguéssim. Nosaltres poder estem al nivell 1, saps? I llavors tenim un camerino que està prou bé, però és un camerino de dutxa, una pica i la roba. I ja està. Però hi ha camerinos amb sofà, amb... Se veu de qui és el bipasso, no? De la Melero. Sí, de la Melero. De la Melero. Amb sofà, amb dut, amb banyera... Home, aquest és el teu? No! Ah! No. No em vull imaginar que té la Melero. Aquest hi vaig anar un dia perquè una nit, bueno, em feien una prova mèdica i no vaig poder dormir a la nit. I llavors, quan vaig arribar a la feina, vaig dormir un parell d'hores. I em van dir... excepcionalment en deixem... Ves el camerino a... Melero, sí. Una becaina. No sé de qui era, però m'han dit, ves-hi a dormir. I vaig a dormir, sí, sí. Home, però... si la Melero no té bipasso, cuidao. Home, ha de tenir. Home, si la Melero no sé, la Melero fa així i venen tots. Saps què vull dir? Tens el propi tot. No, i tant. Jo sempre he tingut el dubte de... el TN Notícies, el plató, és una cosa molt petita, no? Sempre m'han dit. És petit... O sigui, s'ha de dir que TV3... Hi heu estat alguna vegada d'excursió? No. No vam anar, nosaltres. No. És que jo hi vaig anar d'excursió. Tant de bo. Tant de bo. Hi ha nens que hi van d'excursió, eh? O sigui, vull dir, de vegades jo entro i veig grups de col·les. Doncs TV3 està dividit en dues parts. I llavors la part on fan el Telenotícies està com a la part d'informatius i allà tenen un croma, hi ha un croma gegant que és... A vegades hi graven concerts i coses i a l'altra part hi ha el d'allò. Evidentment és més petit del que tu veus a la tele, perquè a la tele tot es magnifica. I el croma fa com profunditat i tal. Tot sembla molt més gran, sí, sí. Home, el plató del Random és petit, però el teniu cuqui, no? És petit, però el tenim molt cuqui. Molt ben decorat, molt ben pensat tot. Sí, sí. Molt bé. Per canviar una mica de tema de la TV3 i el Random... Genial. Bueno, tu vas també a TV3. Bueno, també estàs a TV3, però... bueno, ja m'entens. Digui, ens hem entès. Està ficant nerviós. Aquest gener vas presentar la Cabalgada de Reis a sí. TV3. Buf. Com va anar? Com és? Doncs mira, molt bé... he de dir que ens van dir voleu presentar la cavalcada, no sé què, i vam dir que sí, com directament amb la... sí, la presentarem, i estàvem dies abans cagadíssims. Home, ja ho vam de creure. Merda, això té molta repercussió, molta gent ho pot veure, no sé què, però sorprenentment hi va haver com un punt de mira, és igual, que surti com sigui, i va sortir bé. Però allà al directe jo estava, o sigui, jo no m'enterava de res. Jo tirava, jo vaig dir, mira, jo tiro milles i ja està. I anàvem amb els targetons, no sabia a quina línia del guió estàvem i anàvem fent així i dic, bueno, tu ves tirant a veure si... Blanc, el rei Ros. Mira, passa, no sé què. Això ho veuen nens? No ho pengeu al TikTok, això. Però jo em moria de ganes de dir... Els reis són els pares, nens i nenes. Com vols dir això com a imatge de l'SX3? No, o sigui, no ho anava... T'imagines? És la tentació. És del nivell d'aquell rei que va dir al balcó de els reis són els pares. Però és que és això, o sigui, estava... O sigui, clar, tu estàs allà parlant dels reis, no sé què, i al final dic, nens, els reis són els pares! Allò de la temptació de... Bon I si digués això? Se confien molt, sí. Confien seguiment amb la gent. No, però, sí. Dius això i TV3 passa a la caràtula aquella i es va moguent el 3. Jo vaig dir com de broma a l'equip i em van dir, bueno, si vols digue-ho, però no tornaràs a treballar en ta vida. No, és que... Tenc que no, però sou poder. Clar, és, home... Pecat, això. S'acaba el meu contracte per sempre. Màxim, arribes avui TV. Una generació, poder, ni això. Una generació entera de catalans se'n va la merda. Passes directe al Zona Franca. Ai bo. No, és broma. No, home, si vam deixar-los ben amunt els Zona Franca l'altre dia. Bueno. Home, amb aquestes dues setmanes han canviat de presentador, eh? També. És una de les coses que ha passat. Sí, sí. Gràcies. Ha donat el Zona Franca. Ho fa prou bé, la d'anar, eh? A veure, sí. No és en Joel Dia. No, ha tornat en Joel. No, la Zona Franca, vull dir. Sí. Ah, sí, el programa s'ha acabat. Han canviat la presentadora. Sí. No, ho fa bé. Però clar, no és en Joel. Però no és el mateix. Jo només he vist un parell de vídeos per Twitter de que canta.
Sí. Jo també. Va, es dona més importància a la banda. En plan, ho fa molt bé, aquelles, les noies de... Ah, anava a dir, ell de cantant, sí. Bueno. Bueno, tampoc és local. Era d'esports. Sí, Farrés estava comentant els partits allà a Movistar. I ara és una franca. Oi, canvi de registre. Més que realment no el volia agafar ni... T'ho van proposar? No. Li van proposar algú que coneguis? Sabeu qui és? No, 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 l'Elisenda Pineda. Però no, no, no. Ah, sí, sí. La que ja va sortir. Sí, sí. Sabeu qui és l'Aleix Manzano? Bueno, és un noi que fa contingut i col·labora al Random. Doncs el tio va venir un dia al Random i va pujar i ell buscava el director del Zona Franca perquè volia dir-li alguna cosa. I el tio li va dir... Ah, es va trobar amb una persona i va dir que sortia de la redacció del Zona Franca i va dir tu ets el director del Zona Franca? I es van intercanviar els números perquè ell volia presentar el Zona Franca. Sí. I li va passar el currículum i tot. Li va dir... I després quan va anar a fer la Danai li va enviar un missatge tipus... Hola... Sap greu, no? No. Otra vez será. No, no, li ha dit, hola, moltes felicitats, per... he vist que ja heu escollit a la Danae, no sé què, però també puc servir com a col·laborador. Crec que teniu moltes ganes de treballar als Anafranc. Moltíssim. Sí, crec que sí, eh? No sé què... Masses... I què se n'ha fet? Jo no ho hagués acceptat. No? Ni de broma. És que era un bon merder. O sigui, tampoc se'm va proposar, però és un meló. Home, t'imagines? Passar de presentar el Random a l'SX3 a presentar els Anafranc és una... És fer un canvi de registre total. És un salt una mica estrany. Bueno, no, no. I, sí. I és en plan agafes algo que ja ha acabat una sí, amb tota la polèmica que hi ha hagut ja no pots entrar bé perquè anaves crema, a Twitter crema, i el que hi havia millor no mirar a Twitter et vas trobar en Joel Díaz algun dia per allà? Sí, sí, és que nosaltres tenim la redacció molt a prop i llavors ens els trobàvem. Us coneixeu? No, sí, no, feu contingut, no som amics així. Però ens coneixem. A mi això m'ha posat una mica cachondo, perquè en Joel Díaz és que ell és molt fan, és molt fan d'en Joel Díaz, és molt fan de la ciutat en general, soc sotanero. No ho nego, no passa res. Canviant ara sí una mica el tema TV3. Ara sí. Tu ets de Banyoles. Jo sóc de Banyoles. De tota la vida. Sí. O sigui, tu vius a Barcelona sí. I intentes venir els caps de setmana que pots. Sempre. No? O sigui, t'agrada Banyoles. Massa. Què tal? Tot de Banyoles. Què tal Banyoles? I què tal la relació amb l'Ajuntament? Home, perquè vam penjar una bona foto, allà surts així a l'Ajuntament. Ah, sí, és veritat. De fet, aquella foto és fent un vídeo, hem dit que pararíem de parlar de TV3, però és fent un vídeo pel Random, fent promoció de Banyoles. Que encara ha de sortir. No, ja ha sortit, fent promoció de Banyoles. No, que, a més, he de dir que l'altre dia una de la feina em va dir que van anar a fer un vol a Girona, de Barcelona cap a Girona, i es van trobar un cartell que posava Banyoles, i el seu fill li va dir, el poble de la Maria, no podem anar-hi, no podem anar-hi. O sigui que l'Ajuntament de Banyoles ja podria pagar-me alguna comissió o alguna. Banyolí de l'any. Perquè, clar, Banyolí de l'any, el que sigui, el que vulguin. Des d'aquí fem Banyolí de l'any, sí, sí, òbviament. Però... I pujaré allà i diré, no m'ho esperava. El típic discurs de premis. Però, gràcies. Et vindríem a veure, 100%. Clar, us convidaria a tots. No podem, crec. No, podria, no, no, però ho fan a l'Ateneu, no es pot anar a veure. T'han de convidar, crec. Només hi poden anar a pit. No ens convidarien? Qui? A veure el Banyolí de l'any. Jo puc moure cables, jo. Què dius ara, què dius? Podeu fer un programa en directe. Reaccionant a... Ostres! Amb la tele! Uau. És veritat, eh? Cuidado, eh? Li fem la compé a TV Banyoles, eh? Molaria anar als estudis de TV Banyoles a gravar, eh? No, bueno, bravo. Ja. Som humils aquí. No ens venem, no ens venem bueno, a les grans. La pregunta era, què tal la relació amb l'Ajuntament de Banyoles? Bé, normal, no sé. A veure, tampoc és que... Jo he treballat per l'Ajuntament de Banyoles. Ah, sí, de què? Com a... O sigui, a l'Espai Jove. Ah. Pensava jo que sé, portant contes o algo. Sí, home. A veure com va això, Miquel Moguer. No, home, no. Però bé, normal. Bé, cordial. Sí, fins que em donin el Banyolí de l'any. Sí. Després t'encantarà l'Ajuntament. Sí, després seré, ja. Serà l'amor de la meva vida. Els hi portaràs tortada. No, no, però bé, normal, normal. No sé. Bé, bé. Josep, tenies alguna cosa a dir? Jo vull parlar de contingut en català. Vale. Sobretot a les xarxes, ara que és com tema viral a més, per allò, vas veure la polèmica que va haver-hi? Ah sí, de les noies, de Vall d'Hebron, no sé què. En plan, tu què en penses? Perquè és com un tema molt polèmic, ja no només a les xarxes sinó als llocs públics de Catalunya, per exemple a l'hospital, TV3, la Corbo que també és pública. També hi ha com moltes polèmiques, per exemple, quan jo me'n recordo quan va sortir Marlisa Pereuda, crec que era, que hi havia molts personatges que parlaven en castellà, i també va haver-hi com molt de revuelo de...
perquè si és una tele pública catalana parlen en castellà no sé què. Això des de dintre, o sigui, tu que estàs com més en dintre i tal, com es veu? No, o sigui, jo crec que bueno, amb lo de les noies de la Vall d'Hebron, del vídeo aquest i no sé què, jo crec que no hi ha polèmica. Bueno, és que realment és... O sigui, és com que està clar que són imbècils, sí. Sí, bueno, que no tenen més de dues neurones, perquè, a veure, si tu te'n vas a viure a X lloc, aprens la llengua de X lloc, i més si treballes de cara al públic, i més si ets infermera, perquè la forma del que està parlant aquella noia és com, a veure, tia, ets tonta o ets tonta? Sí, sí. Però sí que és veritat que el que sí que hi ha debat és, per exemple, a la tele, si hi ha d'haver tertulians que parlin en castellà, si no, si no es pot buscar un expert que parli en català, etc. Jo crec que s'ha de prioritzar la llengua. O sigui, vull dir-te que la llengua s'ha de protegir en aquest sentit, perquè, bueno, perquè al final és la missió d'una tele pública, però no només a la tele pública, sinó a tot arreu. O sigui, a mi m'ha passat d'anar, parlant d'hospitals, d'anar a fer una revisió mèdica i que em parlin com si fos retrasada. Bueno, ahora te haremos una analítica. I jo, sé parlar català, eh? No, ah, vale, vale, perdona, no sé què. Que a vegades també hi ha aquesta condescendència que fa que no... Bueno, o que canviem de llengua super ràpid i coses d'aquestes. Per tant, sí, sempre com a parlants i a les institucions encara els hi hem d'exigir més perquè s'espavilin una mica. S'ha de parlar català. Sí, també. De parlar català. Sí. Sí, sí. Ha de tornar allò, també la queca. S'ha de dir que aquí a Banyoles estem una mica protegits. Yeah. Perquè aquí quasi tothom parla català i en el teu dia a dia no necessites el castellà per d'allò, però a Barcelona... Bueno, a Barcelona i a fora de Banyoles, sí, sí, la llengua dels nens i nenes als instituts és el castellà, al pati. Sí, a la uni i a Girona, Déu-n'hi-do, la gent que també parla castellà entre ells. Clar. Sí, sí. Bueno, i jo vaig anar fa poc a fer una xerrada a un institut a Sils, que tampoc és tan lluny, i al pati parlaven en castellà. Tot i saber català i que potser a casa seu parlen català. Castellà de pati, eh? De què passa, tio? Un amic de la uni meu, amb nosaltres parlem en català, i a vegades s'equivoca per passar coses pel grup amb el seu grup d'amics del de la uni i diu que per exemple amb els seus amics parla en castellà però tampoc sap per què, perquè tots saben parlar yeah. català i simplement per i parla en castellà per costum. Jo que sé, sí. Jo també, bueno, també he vist gent que en plan que he anat a l'institut o a l'escola amb ells i a mesura que han crescut i de cop hi ha un moment que els perdo de vista i han fet el xip, han fet el xip. De com parlen castellà sempre? Sí, sí, sí. Què t'ha passat? És molt raro. O sigui, per què si tota la vida has parlat català, amb la teva família parles català, de cop parles castellà? És també com és veritat. Més, sembla com més guai o algo. És, no sé, és que és veritat que hi ha un... Hi ha la idea que el català només serveix per parlar com de coses intel·lectuals o per estudiar, o saps? O sigui, que no... No té un ús al dia a no dia. Té, sí. I no té un ús al dia a dia, o sigui, es demostra que no té un ús al dia a dia, perquè tu podries fer el teu dia sense parlar en català. O sigui, podries viure tot el dia sense parlar en català, parlant en castellà. Llavors, clar, si no necessites una llengua, per què aprendre-la o per què parlar-la, no? I hi ha gent, llavors hi ha un tipus de gent que a vegades jo empatitzo com amb aquesta gent, que és com, a veure, jo no parlo català perquè vaig arribar aquí, vaig aprendre castellà, i quan parlo en català la gent se n'enriu de mi o no m'acabo d'atrevir. Llavors és com, bueno, però tu tira i ja està, vull dir-te, no sé. Sí, sí. Però sí, sí, s'ha de defensar el català. També és un altre món, és això que deies, entre aquí i a Barcelona, i també com els inputs que reps quan ets petit, no? Vull dir, coses com el Super 3, també és important els que referents. No, que no acabin, perquè que s'acabi això vol dir que literalment creixes a petit amb un... amb un contingut que no és en català. S'ha tornat a anar a la tele. Fem una pausa. A veure... F. Molt bé. Ole. No, doncs això que dèiem, que, clar, que és important... Clar, tenir referents ja no... que parlin de tot i sense vergonya i que tinguis un Joel Díaz que et pugui dir, com ho diu? Bona Espanya i Putanit, o no sé com sí. Van dir. Vull dir que Putanit tinguis, i Bona Espanya. Putanit i Bona Espanya, bueno, doncs això. Doncs que tinguis referents que parlin sense embuts, també és guai per dir, ah, vale, el català no és només allò que m'ensenya la profe de català, sinó que també hi ha
podcasts, hi ha contingut, hi ha sèries, hi ha coses. A mi em va sortir un vídeo d'un tio que deia que, bueno, era de mig d'Espanya, que se m'anava a les Illes Balears i va dir, és que aquí em parlen en català i em penso que m'estan parlant en castellà, però inclusivament, en plan... en plan guapi. Va dir, i em sento molt incòmode. A veure, tampoc, no? Bueno, jo el problema hi ha gent curteta. Jo crec que es porta massa la política, tot. Plan, està tot massa polititzat. Sí, sí, sí. Yeah. Encara que sigui la llengua. I després hi ha, bueno, els conflictes. Bueno, i que al final, jo vaig, això que deies de les sèries en castellà que havien fet a TV3 i tal, i vaig veure una entrevista que parlaven amb en Carlos Cuevas i que al final deies que si no es fa en català és perquè no hi ha prou calés com per fer-ho en català. Vull dir que si no s'hi aposta com per fer sèries en català i així, tampoc és problema de... els actors o actrius que estiguin fent allò. Saps? Bueno, és que igual que els youtubers, que al final, clar, si tu ets la Dulceida i tu ets catalana però vols fer calés... Clar, clar, està clar. T'has de canviar. Mira en Joan Manuel Serrat. Però també és... Home, sí. Influencer i youtuber. Bueno, Serrat, del seu temps, però també, sí, també és la mateixa història, realment. Hi ha molts de youtubers i instagramers que són catalans. Que són catalans. Sí. N'hi ha molts, eh? Molta és que la majoria. La majoria són catalans. La majoria són catalans i la majoria van cap a Madrid al final, perquè... Sí, sí. És on hi ha... On hi ha Tamayo, el diner. No? En Tamayo. Fer contingut en català. Ara. Bueno, és que jo conec en Tamayo. Sí, som personalment, amics. Eh? Sí, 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 som amics. I ell diu que ja li agradaria poder fer contingut ja, en català, no, sí, ja saps? És que si has de viure d'això és complicat. T'ha d'anar molt bé per poder viure de contingut en català. Ja no, hi ha un punt que és... Jo decideixo... O sigui, prioritzar la llengua a fer molts calés, saps? És moral contra el que vols. Yeah. O sigui, jo, per exemple, jo crec que jo no em passaria al castellà, però perquè tampoc tindria gaire èxit perquè no sabria parlar castellà. Però, o sigui, home, sí que tindries sé el teu èxit, eh? Però vull dir-te que al final, per exemple, Miquel Montoro va tenir molt d'èxit amb els Ses Pilotes, Ses Taronges, no sé què, i quan es va passar al castellà, sí, ja està. Van a la Resistència, sí, sí. I para de comptar. Bé, inclús hi va haver-hi polèmica amb en Miquel Montoro, no? La gent deia, rotllo, com pot ser que, clar, Miquel, que no sàpiga seguidors... parlar bé el castellà? Clar, bueno, sí. Llavors potser la seva naturalitat i tal es perd, mm-hmm, perquè t'estàs canviant de llengua. Exacte. I si tu fas la teva vida en català, el que no té sentit és que facis la vida en català i llavors el contingut el facis en castellà. És que es fa rar, perquè ets un venut. Em sentiria incòmode parlant en castellà. Imagina, fer la, sí. Imagina fer la cebolla. Yeah. Un dia ho podríem provar. La cebollita. Seria. La cebollita. Hola, què passa? Estamos aquí con es que... Río Muertos. És incòmode. Jo, amb el nostre accent és pagès. Sí, sense saber... Potser tindríeu èxit. Les. Que, clar, nosaltres quan parlem castellà i compro, el castellà dic les L's, les dic així, molt marcades. Sí. A mi em passa amb les S's. No sé dir les S's en castellà. La meva profe de castellà, algú ha anat al Brugú d'aquí? No. La meva profe tingut aquesta sort. El CCO, chicos, el CCO. I jo, ai, perdón. Perquè, bueno... Ja, també, hi ha molta gent dins, és a dir, no de cara al públic, però a l'interior de TV3, és a dir, a la Corpo, tota la gent que hi ha molt de castellà al dia a dia, o no? No, jo crec que no. És a dir, no. Gent, rotllo, càmeres, que moltes vegades són empreses... No, jo crec que almenys a l'equip del Random i la gent amb la que he treballat no hi ha molt de... O sigui, no hi ha molt de castellà. I mira que jo treballo a... O sigui, és una coproducció, uh-huh, i la productora és YouPlanet. YouPlanet és una agència de... A part de productora... De Wismichu, Auronplay, no sé què. Uh-huh. I... No, perquè tots són catalans i tots parlen català. Llavors a la feina, pues, es parla, la llengua és el català. Sí, sí. Ho vam veure, el de YouPlanet, i vam dir, uau. Sí, perquè és heavy, és gran. Sí, perquè et va... És molt gran. Buscant una mica d'informació, sí, sí, et vam trobar al LinkedIn i posa YouPlanet, no sé què. Sí, sí, és molt gran, és molt fort. O sigui, YouPlanet, i jo, ni puta idea. O sigui, la productora que us contractaria YouPlanet, vale. I llavors ho vaig comentar amb una amiga i em va dir, què, YouPlanet, és la de l'Auronplay, no sé què. I jo, hola, estic contractada. Em dona que l'és l'Auronplay. O sigui, potser la meva nòmina ve de la publicitat que ha fet l'Auronplay. No, o sigui, no és directament així, però fa il·lusió i tot. T'imagines? Sí, sí. Bueno. El coneixes, no? No. No ha coincidit a la YouPlanet. No, però en Wismichu sí que al sopar de Nadal de l'empresa... Hi ha sopar allà de Nadal?
Estaven allà tots els influencers i jo. Clar, la meitat no, o sigui, molts no els conec, però hi havia la Mármol i així jo. Hi ha sopar de Nadal de TV3? No, sopar de Nadal de YouPlanet. I sopar de Nadal de TV3, suposo que cada equip es fa el seu. Però rotllo, Palau Sant Jordi, tot tancat només pels treballadors de TV3. Cap de taula, cap de taula, tothom sap qui seria el cap de taula. Sí, la Melero. Amb en Molina. I en Toni Cruanyes a l'altre costat. M'ho diria que no portés aigua de menjar. Sí, la Melero arribant amb una copa de... Però una cosa, per Nadal... Que un posen, sopar de traje. Per Nadal, que posen ple de coses refregides, fan aquest sopar i el graven... I ja està, ja tenen contingut per... I que el vagin repetint, però... Per 3 anys. Imagina que si fos l'últim sopar, una taula així llarga. Sí, llarga. I al mig, allà, rotllo. Venir amb la taula. El repetirien com la família real, 25 vegades. Hòstia. Sí, sí, això ho repeteixen molt, eh? Què més repeteixen moltíssim? Hi ha una altra cosa per anar-me al cap, ja em vindrà. Doncs molaria, eh? Al mig, no saps qui aniria? Qui té molt de poder a la corpo? En Mainat. No? No ho sé. No, eh? Per què ho dius? Jo no sé qui és. No ho sé, la trinca, tio, el que el volien matar. És veritat, és veritat. És veritat que el volien matar. El volien matar? No, és més de... No sé si té molt de poder, eh? És més d'espanyol i té poder. Tenia algú. O sigui, té molt de poder aquest tio, però... Quina productora és la seva? Jazz Music. Ah. Hòstia, això és d'Operación Triunfo. Sí, sí, és que ell és... Ah, tot això és veritat. No, realment no té poder al corpo. Bueno, els Beta són Jazz Music. Ah, doncs mira, ja és mainat. Com? Que el Beta és Jazz Music. Hòstia, collà. Sí, no, no, però sí. Qui no, va haver-hi merder amb això d'Operació Triunfo perquè va denunciar perquè Eufòria s'hi semblava massa. És veritat. Sí, sí. Bueno. Eufòria també, eh? Ha petat fort. Eufòria ho peta fort. No s'ho esperaven. No s'ho esperaven i ho estan aprofitant al màxim. Ha vingut algú d'Eufòria? No s'ha de tenir res. Home, ha vingut l'Edus TV, ha vingut... Bueno, Lil Dami, que era jurat. Bueno, és jurat. Mm. Qui més? Ah, en Chuckman va venir el divendres. I qui més? No sé qui més ha vingut. No sé qui més. Eufòria. Eufòria. Ahir vaig mirar un tros del càsting. Home, nosaltres volem anar, amb en David ens volem colar al... Clar, quan sortim del Random els divendres, colar-nos de públic a la gala. I fer una, fer un rotllo cantar alguna cosa. Allà? Sí. Sí, home. Por el amor de esa mujer o alguna cosa així. Home. No, pensava català. I ara anem a descansar una mica i que passin aquest... Paraules d'amor. Sí, algú que ens faltava. Home, però estaria guai. Sí, home. Proposeu-s'hi. Ja ho proposarem. Des d'aquí proposat. Després això es penja i ja ho veuen. Sí, sí. I per acabar una mica l'entrevista, tirant més cap a casa. Va. Per poc que ens hagis vist, què n'opines de la Sabeta? A mi em feu molt de riure. O sigui, quan no he vist cap programa sencer. Volia mirar el que va venir l'Albert. Ui, per... tia, ui. No, ui. Miris, no. Aquest és massa sentit. Allò era del nivell de que... És que no era, era ni... No hi havia cap objectiu. Vull dir, ara no teniu cap objectiu, però és que allà abans no hi havia res. Abans encara menys, no? Allà estàvem allà al sofà, rotllo així. Mateixos, allà. Vale. Sí. Si podem fer una reentrevista algun dia. Sí, l'Albert té coses a explicar. Té moltes coses a dir. Però vaig durar... O sigui, vaig mirar 2 minuts. Ai. No, va ser perquè tipus, a les 4:30 tenim reunió i jo estava procrastinant a la feina i dic, bueno, vaig a mirar això. I vaig començar a mirar i eren a les 4:28 i a les 4:30 van començar, bueno, va, tothom aquí, no sé què, i jo, bueno, pues res ja ho miraré després. I no ho vaig... La meva àvia bueno, va ser ahir, de fet. Que també va durar 2 minuts mirant-nos i va dir que eren molt dolents. Ai, però com es diu la teva àvia? Que quan em sortiu a TikTok em feu gràcia. Sí. Quimeta. Quimeta. Segurament deveu triar millorar els millors moments. Bueno, sí, clar. Però em feu gràcia, penso. Sí. Que monos. També vaig pensar, tots sou tios. Ja. O sigui, no teniu a mirar. A la Carla, aquí ho faria molt bé. La Carla cuida. Li hem de donar, és que la Carla cuida, és perillosa, perquè no li donem un micro, ja crida, ja, perquè se senti. La Carla va venir. Li podeu donar una secció de 10 minuts. Només et direm, sí, només, et direm la només et direm la que el primer programa va venir, ella va venir i no va, teniu el programa borrat. Vale. Va deixant alguna barbaritat. No sabia que per poca gent que hi ha es penja això, pot saps? Tenir... Però alguna barbaritat, no a nivell de ningú important, no, a nivell de rotllo aquest que no ha vingut, és un cobre de la colla, vull dir que... Millor no. No, però... Sí, gent que pot mirar-ho, ja. Yeah. Com veus la Sabeta? Què milloraries des de la teva... Des de és la que teva ja us dic, punt? Tampoc n'he mirat gaire, però... No, però bueno, ara que hi ets... Està molt bé. Jo potser posaria
Alguna cosa de... A veure, és que aquí anem a fila prim, eh? Però algú de... Mira aquest vídeo teu que vas fer això, saps? En plan de no sé qui. Clar, depèn de quins convidats tingueu, també és veritat. Però entre vosaltres també us podríeu putejar una mica. Hòstia, això pot sortir molta cosa. Això pot ser perillós, això pot ser molt perillós. De fet, avui ens podem putejar. Què vols dir? Ui. A la meva secció ens podem putejar. Ah, ara depèn de tu. Vale. No, ja... Endavant, ja, no? Doncs endavant la secció. Va, va. Sí. Pa'lante. Sí? El què? És la meva primera secció. Endavant. No, fer la teva és l'última. L'última. Sí. Primera i última. Però era per acabar a tope. Vale, vale. Era per acabar a tope. Així tu dius que endavant, eh? Que sí, que molt bé, molt guai. Creus que podríem aconseguir... O sigui, nosaltres... Bueno, Grau, ja no t'emocionis. Un moment. No t'emocionis. No. No vull posar com compromís. Nosaltres l'altre dia parlàvem que segurament serà... no veiem algú millor que pugui venir, és a dir, com a importància, més amunt que tu. O sigui, aquí portem... No, podeu aconseguir gent molt més important. Heu de tenir cara dura. O sigui, heu de dir, tipus, sí que sé... Qui és per tu superimportant? En Miquel Noguer. No, home, no. Ja vindria, eh? Pensa que ara està en època preelectoral. Ah, sí, és veritat, ara està en campanya. Tu creus, és que l'altre dia vam comentar un cara a cara, Miquel Noguer, Jaume Botinyà, què et semblaria? Vols venir a fer de moderador? Pim, pam, doncs mira, podria fer-ho. No, però... Ho diguem, eh? Creu, t'estàs passant de cara dura, potser. A mi no me'n perdeu. Faria gràcia, en veritat. Està emocionant i ha dit que no. Està emocionant. Una cosa, faria gràcia i la gent ho miraria. I tu, clar, estaria mirant. Jo miraria més allò per votar. Sí, sí. De gent. De fet, després la meva àvia li agradaria. Ens punxarien, ens punxarien a TV Banyoles, jo crec. Aquests nois estan fent... Connectem en directe. De cop, el redactor de TV Banyoles que està a casa seu, jo què sé, dormint mirant el Netflix, corre, vine cap a la tele, que hi ha feina! Sí. Diuen que un dels requisits perquè per fer això és Maria Banyolina de l'any. Home, doncs... Es pot fer una crida important des d'aquí, eh? Es pot fer un pacte. Una crida. Banyolí de l'any, només han sortit esportistes, no? No, i no. L'última... Ah, bueno, va sortir. L'última va ser gent. Va ser l'Anaï Drame. 5 anys, la Clàudia Sedó, que és escriptora de teatre. Ah, sí? No sabia que la Clàudia Sedó també havia. Sí, sí, crec que sí. L'Albert Serra el té? No ho sé. Home, l'hauria de tenir. L'hauria de tenir. I portar l'Albert Serra? Veus? Bueno. Ja podria... Tenim algú que ens pugui contactar, o sigui... Hi ha algun punt entremig? Tenim un punt entremig. Eh? Estem a una persona de l'Albert Serra. Estem a una persona. Carla, digue-ho, que has de participar. Ah, sí que tenim algú entremig. Home, però no ho sé si és... Bueno, ja ho gestionarem. Però, ser... però que... tenir l'Albert Serra... Però és que potser seria molt incòmode. Sí. Bueno, però us ho podria dir. O sigui, seria com... Bueno, tal. Clar. És molt difícil, és molt difícil. Jo no em sento preparat. Bueno, però, tampoc, però per la risa, saps? És que no estem ni preparats... Vull dir, has de saber que la reunió per pactar l'entrevista d'avui era com buah, ve la Maria, que li preguntem que no s'ofengui, que no sé què. No, és que teníem una mica de por, eh? Por? Bueno, perquè jo què sé. Som novatos. Doncs porteu l'Albert Serra com a següent convidat i així ja... No podem anar més. Però gent més top podeu portar segur, perquè tampoc és gaire difícil. Que va fer en Pau Vallvé. A més, és tan fàcil... Sí. O sigui, és tan fàcil com tenir cara dura i enviar un DM d'Instagram. Mm. Hola, mira, estem fent això, no sé què. Et vens superbé i ho intentes. I si no, no passa res, però... Mm. El noi el tens, no? Clar. Sense ànim de lucre. Quina mena d'olor. Sí. Quina mena... Els diners que guanyem els destinem a ONGs. Si vols venir a col·laborar. No, doncs ja ho farem, això. Clar. Hem d'obrir rotllo molta gent. A veure què. Mira, un de cada 10 potser ens contesta. Home, i amb aquesta tele tan bé que va, podríem fer aquí videotrucada, també, eh? Sí. Exacte. No, a veure, porteu gent... A veure, ara no vull saber... Digues. Però gent... de merda, o sigui, gent... Bueno, hi ha un podcast que es diu Gent de Merda, que us el recomano, però gent que no és molt coneguda i llavors, doncs, de cop algú conegut serà amic d'aquell que no és tan conegut i dirà, ah, mira, no sé què. Vull dir, que al final tot va per contactes. Mm-hmm. Clar, algú veurà, ha anat la Maria i diran, això ho peta. O mira, us trobeu en Jair Domínguez per Banyoles i li dieu, Jair... Doncs en Jair molaria. Jo tinc una foto. No, i tenim un contacte de la Neus, eh? Vull dir, és crec que ens l'hem trobat com 10 cops en menys d'un any. Sí, perquè està per aquí. Sí. Passa per aquí la passa major... Va, de és fet, que jo m'ho trobo a la tele i algun dia em fa vergonya, però algun dia jo crec que li diré, Jair, una cosa,
Busco tu baixes cotxe? A Banyoles? Sí. Anava a dir, heu compartit mai cotxe? No. Però estaria bé, no? Si clar, total he d'anar allà mateix. Baixes a Banyoles? Sí, sí. Puc baixar amb tu? Clar, perquè en Jair sí que va a la Corpo per estar passant, no? Sí. Doncs en Jair molaria. Jo crec que el veig factible, eh? Jo crec que serà... No és tan difícil. No, no. Encara. Ja ho, i també és molt top. Ja ho gestionarem. Sí. No, més en Jair aquí... Em dóna respecte. Home, li quedaria graciot, eh? Dóna respecte, però estaria bé. No, li faria una bona risa. Seria incòmode com l'Albert Serra. És que l'Albert Serra... És que molt xulo. Si patim perquè el programa dura molt, amb l'Albert Serra, 5 minuts i fora, eh? Li feu una pregunta. Limites molt bé, eh? Ara d'aquí 2 anys, aconseguim que vingui, i aquí quedarem fatal, eh? Fora conyes. Jo crec que... O sigui, a Banyoles... Penso que, que no es té consideració per l'Albert Serra, però que el tio ha guanyat, ara ha anat a París i ha guanyat com 3 premis i estava nominat a 9. Ho peta molt, ho peta molt. L'únic que és un tio peculiar. Home, sí. És peculiar, sí. És més peculiar. O sigui, jo crec que el nivell de peculiaritat està 2 passos per davant que l'Albert Pla, eh? Molts més passos endavant. Sí, eh? Tu dius molts, ja. És que jo vaig veure una entrevista que li van fer al cotxe... I li van dir... I l'Eloi Vila el va fer sí. Fora. No, l'Eloi Vila, tipo, ja, intentant rascar, saps? I li ha dit, bueno, tu, la teva família, què t'han ensenyat? I va dir com, re. L'Eloi Vila, després d'això, va aparcar en doble fila i va dir, bueno, ja estem, me'n vaig. I els teus mestres? Re, jo no he pres res dels meus mestres, no sé què. Jo ho sé tot. És peculiar. El cotxe és un programa guai, també, de TV3. Sí. Mola. L'Eloi Vila, convidament. L'Eloi Vila és guai. És molt guai, l'Eloi Vila. I heu anat al cotxe? No, a mi m'agradaria molt anar-hi. I aniran, eh? Sí, no? Sí, d'art d'hora. Esperem. És que a més ja interessa promocionar el Random i que estigueu per allà que us vegin. Vull dir que... Algun dia que haguem de fer promo d'algú... Exacte. Ara sí, va. Tanquem la d'això d'entrevista i anem a les seccions. Vale.